Sant Jordi de Ramon Blasi i Rabassa. Encara no, Sant Jordi. Què espereu per redimir la pàtria esclavitzada? Avui ja no és un drac. Avui són 10 que vos haureu d'oxir d'una llançada. Voleu més dracs que nostres passions. Vivim tots dividits per mesquineses. Dins casa ens increpem com a llavors, en canvi, amb l'enemic. Quantes febleses! Sant Jordi, esperoneu-nos el neguit. Lleveu del nostre cor la llavor insana. Que un gran amor s'arbori en cada pit i abrandi l'ample terra catalana. Que sense un gran amor i un gran deler, la pàtria mai per mai lliure es veuria. Sant Jordi, deu-nos seny i deu-nos fe, i agermaneu-nos més de cada dia. Felicitar a tots els que avui fan el seu sant i felicitar-nos a tots per la gran festa de la cultura catalana, Sant Jordi. Que acabeu de passar un bon dia.